Casa Pinet el va fundar mon pare i ma mare, aunque el primer Casa Pinet el va fundar el meu tatarabuelo en Benidorm, l'abuelo de mon pare, i mon pare sempre m'ha dit a mi que el Casa Pinet era com una coseta com el que tenia s'abuelo en Benidorm, que ell se'n recorda. En les parets, cosetes, coses de la terra, intentem donar el menjar de la nostra terra i dur a conèixer les nostres res per tot el món. Això són 41 anys d'història, amb tota la gent del País Valencià ha anat aportant-nos el seu granet d'arena perquè es poguera fer Casa Pinet. Tenim ahí una pintada d'Alberti, tenim també de Castejón, varios cuadros de Castejón, tenim també un quadre d'un Tàpies, coses que la gent ha anat aportant-nos perquè Casa Pinet es formara. A part esquerra és tot gent que ha faltat, que té la flama de la llengua, volien estar al costat de la flama de la llengua per luchar per aquest país. Tenim també tots reportatges de premsa de tot el món que ens han fet per tots els periòdics del món. Va creixent, ara ja van un quadre darrere un altre, anem traient-los perquè tots puguen disfrutar, traguem els de darrere, després passem els de davant darrere i anem jugant així. Tenim 71 llibres de firmes recorreguts per totes les taules. Cada client que ve li passem el llibre perquè ell escriga el que ell pensa, el que ell vulgui. No, si per bo que per bé i tots ens escriuen coses bones, per algo serà. No serà que estem fent res mal, trobo jo. Hem tingut la visita del primer ministre de Noruega. Després vam tindre també la visita de Joan Baldoví. Quan va vindre el jugador del València, tenim el director de Força Nova, va fer un reportatge de la informació felicitant a Casa Pinet per lo a gust que havia estat i que no compartia les nostres idees, però l'havien tratat com en sa casa. Casa Mato el que pretenem és que la gent es trobi en sa casa, que és en està, en casa de tots els valencians.